Pregunta 1743 que formula la diputada Marina Albiol del Grupo Parlamentario Esquerra Unida a la consejera de Infraestructuras, Territorio y Medio Ambiente sobre prospecciones petrolíferas proyectadas en el entorno de las Columbretes. Señora Albiol. Gracias. Les prospeccions petrolíferes que l'empresa Cairn Energy, en complicitat del govern central, vol portar a terme entre les costes del País Valencià i Balears, suposen una agressió al medi ambient. Tindran un greu impacte sobre la flora i la fauna. N'hi ha un consens científic en què l'afecció als cetacis serà molt greu. Afectaran també a la reserva marina de les Illes Columbretes. Les prospeccions tindran, per tant, un impacte negatiu també en la pesca, en el turisme, en l'hostaleria. I això sols les prospeccions, perquè si parlem de les posteriors extraccions del petroli, la catàstrofe pot ser majúscula. Per això pregunte, quines són les gestions que ha realitzat el Consell amb el govern central per tal d'aturar, per tal que no es facin aquestes prospeccions petrolíferes? Gràcies, senyora Albiol. Honorable consellera. No, no puse sino una vez, por favor, porque si no... Perdón. ¿Ya? Cuando quiera, señor consejero. Señor presidente, la primera gestión que va a hacer el Consejo fue impugnar el Reials Decrets 1774 y 1775 del 2010 que otorgaban los permisos de investigación davant del Tribunal Suprem. No obstante, en abril del 2013, y com ya había pasado también en otros recursos presentados por ayuntamientos, el Tribunal Suprem va a dictar sentencia desestimant los recursos de la Generalitat. Per tant, i encara que no ens agrade, els tribunals han dit que eixos real decret són conformes a l'ordenament jurídic espanyol, al temps que generen uns drets a favor de les empreses i hem d'acceptar-ho. En conseqüència, i tot i mantindre una posició contrària, el Consell està participant en el procediment que té obert l'Estat, que és l'administració competent en aquest tema, d'acord amb la distribució constitucional i estatutària, ha realitzat les al·legacions corresponents en el procés d'avaluació ambiental de cara a la declaració d'impacte ambiental que ha de emetre l'Estat i utilitzarà en cada moment tots els diferents mitjans que contempla l'Estat de dret. Moltes gràcies. Gràcies, senyora consellera. Senyora Albiol. Senyora Bonich, quantes reunions ha tingut vostè o el senyor Buch amb el ministre Soria per exigir-li que no es porten a terme aquestes prospeccions? I el president Alberto Fabra ha fet alguna cosa? Ha fet alguna cosa? Ha demanat alguna reunió? Ha exigit alguna cosa al govern central? Mire, senyora consellera, el Partit Popular està jugant a un doble xoc, està enganyant a la ciutadania. El mateix Partit Popular que va a la manifestació i s'agafa a la pancarta en contra de les prospeccions petrolíferes és el mateix Partit Popular que en el Ministeri està recolzant aquestes prospeccions. És el mateix Partit Popular que fa uns dies en el Congrés dels Diputats va votar a favor de les prospeccions i també els diputats del Partit Popular del País Valencià van votar a favor de les prospeccions. Actuen vostès per electoralisme pur i dur. En les zones afectades s'agafen a la pancarta en contra de les prospeccions, però on realment es prenen les decisions, en la Conselleria, en el Ministeri, en el Congrés dels Diputats, ahir estan vostès de la mà de l'empresa. Si realment estigueren en contra, si realment estan en contra, el que haurien de fer és agafar un tren i plantar-se en Madrid en la porta del Ministeri. Vostè, el senyor Buch i el senyor president Alberto Fabra, agafar un tren i anar-se'n a Madrid. Perquè ja està bé de declaracions buides, de declaracions per a la galeria. El que volem són accions contundents, que planten cara. Vostès no han passat dels titulars en premsa. El govern central del Partit Popular està actuant en connivència amb Cairn Energy, amb l'empresa privada, protegint els beneficis privats per sobre del medi ambient, per sobre de les Illes Columbretes, per sobre de la pesca, per sobre del turisme. Van a destruir l'economia de tota una zona perquè quatre accionistes de Cairn Energy continuen incrementant la seva fortuna. Per cert, no volem que ens vinguin amb la història que això va ser el Partit Socialista, perquè és cert que ha sigut el Partit Socialista, però també el Partit Popular. Des dels anys 70 s'estan donant permisos per a les prospeccions petrolíferes. Durant el govern d'Aznar es van donar permisos per a prospeccions en Huelva, Astúries, Màlaga, Càdiz, Canàries, Tarragona, Castelló, i durant el govern del Partit Socialista de Zapatero es van donar per a Vizcaya, Canàries, Castelló, València, Balears, Tarifa. Per tant, així han sigut
uns i altres. Així ha sigut tant el Partit Popular com el Partit Socialista. Senyora Bonig, li pregunto, pensen fer algo més enllà d'anar a les manifestacions? Pensen reclamar, exigir al govern central? Pensen actuar? Perquè la realitat, volem preguntar, quina és la funció d'aquest govern? La de protegir els interessos de l'empresa privada o la de protegir el nostre medi ambient, la nostra pesca, el nostre turisme, l'ecosistema marí, les illes Columbretes? Volen acabar amb el mode de vida de milers de famílies? Volen acabar amb el tresor de les illes Columbretes? Mire, senyora Bonig, el Partit Popular està en santa aliança amb les multinacionals i s'està veient amb tot el tema de les prospeccions petrolíferes i del fracking. Estan actuant absolutament en benefici d'aquestes empreses. I des del govern valencià el que hauríem de fer, evidentment, és protegir l'interès general, protegir el nostre medi ambient i no protegir els interessos d'aquestes empreses privades. Senyora consellera, què van a fer? Què pensen fer? Van anar a Madrid, sí o no? Què ha fet el senyor president? Què ha fet el senyor Alberto Fabra? Què pensa fer per aturar aquestes prospeccions? Pensen fer algo més, a més d'anar en la pancarta? Per cert, i una pregunta, senyora consellera, qui del Consell o qui del Ministeri té un seient reservat en el Consell d'Administració de Kine Energy per a quan es jubile? Gràcies. Gràcies, senyora Albiol. Senyora consellera. Gràcies, senyor presidente. Senyora Albiol, no deja usted de sorprenderme. Dice que qué defendemos nosotros desde el gobierno de la Generalitat Valenciana y el gobierno. Pues cualquier gobierno democrático en el seno de una democracia como es la de nuestro país defiende lo que establece en la Constitución. Le recuerdo que la Constitución reconoce la economía de libre mercado. La economía de libre mercado y la economía de libre mercado supone el reconocimiento de la iniciativa privada. Ya sé que a ustedes no les gusta la iniciativa privada. Ya sé que ustedes son de Serveis Públics de Qualitat y en Valencia, todo, absolutamente todo público, pero les hago una reflexión. No se puede mantener lo público arruinando lo privado. Y es el Estado y es lo privado y la iniciativa privada la que genera empleo y riqueza para mantener el estado del bienestar. A ver si se enteran que en los años 80 y 90 cayó el muro de Berlín. Su modelo económico fue un desastre y un fracaso económica, cultural y socialmente. Represión. Represión y falta de libertad. Eso es lo característico del comunismo. Pero dicho, vamos a acciones. Usted nos pregunta qué acciones vamos a emprender y a mí me sorprende. Mire usted, podemos ir a todas las manifestaciones que usted quiera. Podemos enarbolar todas las banderas, siempre nos ganarán ustedes, porque hay que reconocer que la izquierda, trabajar poco, pero movilizar es la primera que moviliza. Hay que reconocerlo, pero gestionar nada de nada. La historia de España y de Europa ahí están. ¿Qué hicimos? Pues cuando salieron la autorización, claro que lo recuerdo, porque la autorización de los permisos de investigación lo dio el Partido Socialista Obrero Español, como tantas cosas. ¿Qué hizo el gobierno de la Generalitat? Antes, ahora, después y siempre, interponer recurso contencioso administrativo ante el Tribunal Supremo. Es que esto es un Estado de Derecho, señor Albiol. Es que usted cobra porque está en un Estado de Derecho. Si no le gusta, deje su escaño y a Cuba. Pero si está aquí, respeten los derechos, respete el ordenamiento jurídico y utilice los instrumentos que el Estado del Derecho da. Yo no puedo ir al Supremo, ni al presidente del Tribunal Supremo, ni al presidente del Gobierno, ni al ministro y decirle, retira, hay procedimientos administrativos porque si no luego nos acusan de que cometemos prevaricación y nos llevan a la Fiscalía. A ver si son ustedes congruentes. Esos recursos fueron desestimados y el Tribunal Supremo no le dio la razón a la Generalitat Valenciana y a los ayuntamientos de la Comunidad Valenciana. Pero no nos quedamos ahí. Ustedes en la pancarta, como siempre, gritando, difamando, como siempre. Y nosotros ya en abril del 2013... Señorías,
incorporamos al estudio que nos solicitó el Ministerio de Medio Ambiente una serie de alegaciones que han sido tenido en cuenta ahora en diciembre, cuando la delegación del Gobierno ha publicado a participación pública e información pública el estudio de impacto ambiental. Y también hace unos meses hemos formulado alegaciones. Y todo lo que usted ha dicho de la flora, la fauna y los cetáceos, todo eso está sacado de los informes que desde el Gobierno de la Generalitat se han presentado. ¿Quiere acciones? Estos son acciones. Usted a la pancarta y nosotros con acciones. Hemos estado, estamos y estaremos en contra, pero actuamos dentro del proceso y dentro del marco institucional que es propio de un Estado de Derecho. Mire usted, nosotros siempre hemos tenido la misma posición, exactamente. Y el Partido Popular en el Congreso de los Diputados votó en contra, porque sabe usted que fue una proposición no de ley con 19 puntos, uno de los cuales era precisamente las prospecciones petrolíferas, que no se pueden votar individualmente. Lo sabe perfectamente y una vez más hace demagogia. Muchas gracias. Muchas gracias.